i autoritats que ens acompanyem. Amics, veïns i veïnes que heu vingut aquesta nit a acompanyar-nos al pregó de la Festa Major de Nou Barris d'enguany. Molt bona nit! Bona nit. Som l'associació Músics per la Pau i la Integració i portem a terme des de l'any 2005 el projecte Voces i Música per a la Integració. Veus i Música és un projecte on tots som un, és una família. A Veus fem música junts, fem amics i treballem de valent i amb moltes ganes. Som al barri del Turó, a Roquetes i Ciutat Meridiana i cada espai té el seu cor i la seva orquestra. Ah, i no només hi ha nens i nenes de Nou Barris, sinó també d'altres llocs de Barcelona que saben que a Nou Barris fem música de forma divertida i per tots. Sí, és veritat. Voces, nou espai, obre les seves portes a tots els nens i nenes de Barcelona. El proper divendres 17 de maig ens n'anirem a l'Auditori de Barcelona a tocar i cantar amb l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya. I esperem que tots els veïns de Nou Barris ens acompanyin per portar l'esperit festiu del nostre districte a l'Auditori. Ui, quins nervis, però segur serà una nit inolvidable. Arriba la primavera i de nou un any més per aquestes dates del mes de maig. Tots els veïns i veïnes del districte i gent vinguda d'altres punts de la ciutat, decidiu retrobar-vos i passar uns dies de festa i alegria en companyia de familiars i amics. Uns dies que pels grans serveixen per desconnectar-se del dia a dia i compartir una mica més de temps amb la família i amics. Tot un ventall d'activitats que de ben segur que els agradaran. Per a nosaltres, els nens i nenes, aquests dies seran de festa i diversió. La Festa Major de Nou Barris és des de fa molt de temps un espai de convivència i un mirall que reflexa els sentiments de les persones que s'estimen als seus barris. Enguany, el protagonisme de la Festa Major són les activitats organitzades per les entitats, associacions del districte, que les hem preparat amb molta il·lusió. Moltes activitats espectacles on els nens i les nenes són els protagonistes. Un protagonisme que volem compartir amb els nostres pares, mares i amics. Ep, i no ens oblidem dels nostres avis i àvies, que també volem que vinguin amb nosaltres per gaudir dels espectacles que podem trobar a les places i carrers del districte. Els nostres avis són joves d'esperit, per això volem recordar-los que també tenen espais per divertir-se i recuperar la il·lusió per sentir-se viu. Així doncs, com a pregoners de la Festa Major de Nou Barris d'enguany de 2013, és per a tots nosaltres un gran honor poder adreçar-vos aquestes paraules que donen el tret de sortida al conjunt d'activitats programades per aquests dies. Des de Marc Incomparable, que és el patí del seu dia del districte, us recordem que ja són 26 anys que fa que organitza la Festa Major. Nosaltres no
ens en recordem, perquè encara no havíem nascut o potser els nostres pares encara no es coneixien. Però l'any 1987 es va organitzar la primera edició de la Festa Major de Nou Barris. Des d'aleshores han passat moltes coses, coses que nosaltres no hem viscut, però que segur que les podem trobar al poble i veure-les al mòbil o a la tablet. Pensàveu que diríem la televisió. Veieu com tot ha canviat molt. Però hi ha una cosa que no canviarà. Els nens som nens. I tenim ganes de baixar d'aquesta tarima per començar a gaudir la Festa Major amb el Ball de la Festa, on nosaltres escoltarem per primera vegada unes cançons d'un grup que es deia Creedence Clearwater Revival. Ja ho buscarem a YouTube. Moltes gràcies a tots i només dir-vos que heu gaudit com a nens. Molt bona Festa Major. Bueno, escolteu, heu fet un pregó preciós, eh? Bona tarda a tothom. Heu fet un pregó maquíssim. Heu dit coses importantíssimes. La veritat és que hem tingut primer un concert maquíssim. Són nens amb molt talent. L'altre dia vèiem l'assaig i era impressionant. Toqueu molt bé, canteu molt bé i ens transmeteu tot això a la societat. I això és molt, molt, molt important. Segur que la música, com dèiem, us farà persones diferents. I això ho podreu transmetre a tot el vostre voltant, a la família, als amics. I a l'haver sigut els pregoners de la Festa Major, sabeu què? Que segur que serà una festa molt especial, on, com dieu vosaltres, on la podrem conviure tots junts, amb tota la família, i passar-ho molt i molt bé. És un gran orgull per Nou Barris i per tots. Pablo, gràcies per la feina que feu, tenir-vos aquí a Nou Barris, i segur que continuarem el camí junts per molts anys. Gràcies per fer-nos un pregó tan bonic. Enhorabona i felicitats.